Què és una clau dicotòmica? Una clau dicotòmica és una guia que es fa servir per saber el nom dels arbres o d'arbustos. Ara us anem a ensenyar com és una clau dicotòmica del Parc de la Guineueta. Com no hem pogut anar al Parc de la Guineueta, hem baixat al pati i hem buscat alguns arbres a la clau dicotòmica. Per exemple, com l'arbre de l'amor. A Barcelona hi ha 458 espècies d'arbres i de 458 espècies d'arbres a la Prosperitat hi ha 88. Hem triat dues espècies d'arbres de la Prosperitat, que són L'alzina I l'arbre tridental. Alzina és un arbre perennifoli de capçada ovalada originari de la regió mediterrània. Floreix entre els mesos d'abril i maig, amb flors molt petites. Arbre tridental. És un arbre caducifoli de capçada arrodonida o ovoidal, originari de l'est de la Xina. El barri Poble Sec té 167 espècies més que la Prosperitat. El barri Sants Badal és el barri amb menys espècies a Barcelona, amb la quantitat de 26 espècies. També un arbre del que ens ha cridat l'atenció és l'arbre Luca peu d'elefant, que és un arbre que té flors de color blanc. Un arbre que ens ha cridat l'atenció és l'arbre de l'amor, que té les fulles en forma de cor i té unes flors de color rosa molt boniques. El meu arbre preferit és l'arbre foc d'Austràlia. L'arbre foc d'Austràlia té una fulla que sembla una mà i unes flors vermelles i molt boniques. Un altre que s'ha cridat l'atenció ha sigut el llorer de l'Índia, Ficus de l'Índia. De color verd, fa flors sense interès, de color blanquinós, originari del sud i el sud-est d'Àsia i Oceània. Aquests arbres no són de prosperitat, però són molt estranys. Arbre del drac, l'arbre del Vítor i l'arbre Axel Erlandson. Ara us explicarem per què serveix un reclam i què és un reclam. Un reclam és una gravadora que serveix per cridar els ocells. Ara us ensenyarem un vídeo on surt una persona amb un reclam criant els ocells i els ocells li contesten. Escolteu? Saber més coses dels ocells, hem fet un Jotaclic dels ocells al Parc de la Ciutadella. El Jotaclic t'explica moltes coses sobre els ocells, com per exemple els cants dels ocells, com són els ocells, les parts del cos dels ocells, etc. El que més ens ha cridat l'atenció han sigut els cants dels ocells. Com per exemple la merla, la garsa, el bernat pescaire, etc. Hem estudiat els ocells del barri Prosperitat amb un atles de biodiversitat. Al barri de la Prosperitat hi ha 35 espècies d'ocells. El barri que més espècies d'ocells té és Vallvidrera, el Tibidabo i les Planes, amb 66 espècies d'ocells. I el barri que menys espècies d'ocells té, és Sants, amb 21 espècies d'ocells. Ens hem fixat en que les zones que més espècies d'ocells són més fosques, perquè hi ha més vegetació. i les zones que menys espècies d'ocells tenen són més clares, perquè hi ha menys vegetació. Un dels ocells que hem triat es diu puput. La distribució del puput al municipi de Barcelona
es concentra a la solana del Parc Natural de la Serra de Collserola. I els Tres Turons i la muntanya de Montjuïc. El següent ocell que hem triat de la prosperitat és la merla. La merla és un dels ocells més abundants i més ben distribuït a la ciutat. D'aquesta manera, la merla es pot observar pràcticament a qualsevol lloc de la ciutat. I l'últim ocell que hem triat és el pit roig, que es troba als parcs urbans. A Barri hi ha 35 espècies d'ocells. Hem estat mirant ocells del nostre barri i hem escollit la cotorreta de pit gris perquè és una que ens dona curiositat i aquí us deixem característiques d'ella. Els pot fer els nius en arbres, palmeres i edificis. També hem escollit la garsa. És una espècie típica de llocs on hi ha gent, que necessita un arbre per fer nius i refugiar-se.